Aquell dia em va fer veure que s'havia de fer alguna cosa i que si ens quedàvem a casa no faríem res. No vull deixar aquest país per la meva filla. És a dir, la meva filla vull que tingui un país net, democràtic, un país on no hi hagi repressió, i tant jo com el seu pare, vull dir, és que fem tot el que sigui perquè ella pugui tenir un país, bueno, el millor país del món. Mama. Ho recordo amb certa nostàlgia i amb certa alegria. Va ser un moment molt bonic perquè jo, quan era petita, vaig estudiar a l'Escola del Pla, des de P3 fins a 6è. Llavors va ser curiós que al cap de quasi 20 anys, tornant a aquesta escola, quedar-me a dormir en aquesta escola per defensar el dret a votar i per defensar el referèndum. Llavors va ser un moment molt bonic. Quan veus que ja hi ha gent allà esperant per poder fer força i que treus les urnes del maleter del cotxe i les entres i tothom aplaudint i tot plegat, és realment una experiència brutal. Com van arribar les urnes a la meva escola? Suposo que van entrar per la porta, no sé, jo no les vaig veure pas entrar. Jo sí que puc dir que quan van entrar jo vaig demanar permís perquè em feia il·lusió poder tocar una urna, perquè a veure, és que era un hit històric i, bueno, vaig poder tocar-la i la veritat, molta alegria. El trajecte que vam fer aquell matí va ser de casa meva fins a l'escola i els van venir a buscar, jo vaig seguir la gent que va venir-los a recollir, i va ser molt emocionant, passadís, aplaudiments, emoció. De fet, era aquell moment que va estar esperant durant setmanes la gent, aquelles urnes que no apareixien enlloc i que de cop van aparèixer allà, va ser com màgic i la veritat és que va ser un moment molt emocionant, molt, em vaig emocionar. Em va trucar el meu pare i em va dir, jo també dic, què està passant? Dic, és tot una bogeria. Diu, m'han dit si pots portar el tractor davant d'aquí per protegir el col·legi. Dic, sí, vaig agafar, vaig girar, no sabia si podria votar, però esclar, vaig pensar, què fas? Però, bueno, vaig venir, vaig anar a buscar el tractor i el vaig portar cap al col·legi. Sí que podem posar un tractor a la porta i les indicacions sempre eren de resistència pacífica. O sigui, no patíem per nosaltres, patíem pels vots, perquè es comptessin els vots. Porto la determinació de 300, 400 persones, no em poden agafar. I vaig agafar aquella caixa com si fos un tresor, més que un tresor, perquè per mi tenia molt més valor, i vaig agafar la urna, em vaig amagar dins d'un portal mentre arribava la motocicleta. Va arribar la motocicleta, vaig agafar la urna i li vaig dir al conductor, tira. I diu, però portes la urna? Tira cap a l'Ajuntament. I l'Ajuntament també vaig al·lucinar perquè estava la plaça plena de gent, l'Ajuntament també. Quan hi havia allà una activitat, hi havia els del CAP que havien obert, que estaven parlant amb la bata blanca, que no sé si animava o desanimava això, perquè quan tenies assistència mèdica almenys si et pagaven, no? L'Ajuntament no semblava l'Ajuntament, semblava una altra cosa. Hi havia ple de gent pujant escales amunt i avall, i tothom, jo crec que va ser de les coses que no calia organitzar gaire res perquè tothom era prou conscient del que li tocava fer. Jo crec que aquell dia molta gent que posava en dubte que es poguessin posar les urnes i que es pogués exercir el dret a vot, doncs aquell dia molta gent va reaccionar amb una emoció tremenda. La ciutadania, la gent, sentíem que estaven fent un acte legítim, fos o no fos legal, independentment que la Generalitat o que les institucions fossin convocants, no? El dia del referèndum eren molts tipus de persones diferents i vam demostrar que es pot funcionar com un de sol, amb un objectiu comú. Tothom, d'alguna manera, havien deixat de banda aquest individualisme que és tan característica de la nostra societat i ens van posar en allà tots a una. Si feia falta es defensava de la manera que fos, defensaven les urnes i sobretot el dret a vot i la dignitat de la gent que volia exercir el seu dret de vot. Crec que molta gent que no era independentista va anar a votar i crec que aquest referèndum va servir també per molta gent que creu en la democràcia, encara que no siguin independentistes. Em va sorprendre que sí, va ser molt bonic, perquè com crec que uns dies abans havíem anat a penjar cartells
i un senyor gran va veure com estaven penjant els cartells i li vam dir que podia votar a la Farga, tal. I el dia 1 el vam veure allà votant i va ser bastant bonic. I la gent gran era la que estava més il·lusionada. Quan va venir algun seu fill que deia va cap a casa, que això s'està posant una mica malament, diu que estan apallissant. Però que vindran aquí, mira, ja m'està aquí, ja estic bé jo. S'havien portat la cadira i tot. Veure gent acompanyada de familiars que venien com si fos ja l'última vegada que poguessin exercir aquest dret a votar, no? I que fins i tot se'ls feia el passadís, la gent els aplaudia i ells se sentien molt agraïts. Jo, com a ciutadà de Salt, estic molt orgullós del que va passar aquell dia. Vull dir, l'orgull que vaig sentir com a ciutadà de Salt i de Catalunya, vull dir, no es pot mesurar. A la gent que vam estar l'1 i el 3 d'octubre, que recordem aquell esperit, que no l'oblidem, que el duguem com un petit tresor o com un gran tresor. Aquí a la plaça i que heu fet possible que Salt s'hagi pogut votar amb certa normalitat. Moltíssimes gràcies.